Mediterrani. Són històries de l'antiga Grècia, històries del panteó dels seus déus de l'Olimp, històries que avui en dia anomenem mites, històries que expliquen els orígens de costums i tradicions inexplicables, mitjançant la intervenció divina de personatges com Zeus, Hades, Poseidó, Apolo i una llarga llista de divinitats. Però avui contarem la història d'un dels més importants per als grecs i també per als valencians. Hefestos, el déu del foc, del seu matrimoni amb la bella deessa de l'amor, Afrodita, i de la seva desgraciada filla, Ies. No creureu allò que es contarem. Són coses increïbles, són coses de Déu. Zeus, Todopoderós, tu fores qui començares tota aquesta tragèdia. Tu volgueres demostrar que estaves capacitat per a tindre una filla sense necessitat de la teua divina esposa Hera. Una cosa antinatural, i concebires Atenea que nasqué del teu cap armada i ja adulta. No podia permetre això la teua divina esposa Hera i volgué tornar-te la lliçó, concebint, sense ajuda de ningú, Hefestos. Però Déu no pot permetre cap d'ell, ni tan sols la seva esposa, siga més que ell, i com a càstig condemnar Hefest a ser lleig i repel·lent. Els seus plors mortificaren Hera, que el va deixar caure de l'Olimp, i amb la caiguda també vol sobrellar el pobre Hefest. Només Eurímone, filla del refluent d'Oceà, i la nereida Tetis, la del llarg Peplum i preciós Estrenes, s'apiadaren i cuidaren al xiquet, que mentre feia major preparava la seva venjança, mentre aprenia tots els secrets de la fragua i el foc dels oficis artesans. I el seu pla és posar en marxa. Fins i tot una reconciliació amb la seva mare era un tro de diamants que regalar, però un tro embussat. Era el segle atrapat a seda i con ese gesto el conjunt podria trencar i la mà de la vella Afrodita a canvi de manar. I amb el seu enllaç que celebrar l'Olimp comença la nostra història. Dionís, el déu
I per últim, la parella protagonista, Hefesto i Afrodita, que havia acceptat, per obediència a Zeus, aquest enllaç. Hefesto, el déu del foc, ha trobat el seu gran amor. Hefesto ha completat la seva venjança i es posa la millor part. Zeus, unidos per a sempre i fes triomfar l'amor. Però mireu Afrodita, la deessa de l'amor, està trista, no vol aquest enllaç. Ningú no pensa el sentiment d'Afrodita. Això no pot eixir bé. Ella està enamorada d'Ares, el déu de la guerra. El rei no sap, tot malament acabarà. Malgrat tot, els déus feren una gran boda, presidida pel Déu Suprem, Zeus, i on els padrins foren Atenea i Dionís. Quin millor padrí per a la nòvia que representa l'amor que el déu de la festa? I de l'amor entre aquestes dues divinitats nasqué una preciosa xiqueta, a qui posaren per nom Yes. Yes cresqué ràpid, però el pitjor és que Yes cresqué en enrarita piel. Afrodita, fugí a mares i abandona Hefesto i Yes. Era normal, l'amor no es pot imposar. Hefesto no pogué superar-ho i es retirà a l'illa de Sicília, al seu taller del volcà Etna. Refugiant-se al seu treball, pensava que podria minimitzar les seues desgràcies, i la pobra Yes sola pres. I la pobra gent sola creix. Ella no és culpable, però pateix. No té mare, està trista. És injust, és innocent. Però en fer-se major, cada dia es sentia més a soles i necessitava la companyia de persones de la seva edat, d'amics amb qui riure i amb qui parlar. Pobre gent, està sola i trista. Pobre gent, la soledat de Déu. Un dia, molt trista i melancòlica, li ho digué al seu padrí, el déu Dionís, qui li recomanà que baixar a la terra i buscara nous amics, i així ho va fer. Yes baixar a la terra. I d'entre totes les terres del món dels mortals, va treure una colònia a la vora de la mar, una terra banyada per la llum del sol, camps fèrtils banyats per les aigües del riu Túria i cobertes de flors. Un paradís terrenal que més bonic no podia estar, ple de vida, ple d'encants, amb uns habitants festius i ben pagats de la seva llar, de la terra de València. Per a Yes, tot era nou, tot era bell, tot era preciós. Però de sobte un soroll, com si fos un crit d'esglaiat. Un xic cridava, doncs un accident l'atrapava sota un arbre i li feia molt de mal. Yes, que havia heredat la bellesa de sa mare i la força divina de son pare, alçà l'arbre sense esforç. El nostre amic Abraí a Yes es presentava. Gràcies, amiga. El meu nom és Pa i m'ha salvat la vida. Jo soc Yes, i no m'escullis un amic amb qui poder passejar, que és un patín amb qui confiar. I les
ho sabia i ho consentiria. I ells necessitava un amic, i és que l'amor és tan bonic. L'amor supera tots els obstacles. Les mentiras siempre son dolentes y tienen escapes curves. Però les idees mimades per la fortuna i l'amor són sempre les més envejades, i les enveges sempre creen problemes. La deessa Atenea i la deessa Hera, derrotades per la poma de la discòrdia i ressentides amb Afrodita i la seva filla Hel, envejaven la bellesa i la sort d'eixa xiqueta. Havien espiat als dos enamorats i prompte l'enveja les va portar a anar corrent a xivar-se a Festo i així l'ensistentava. Ya hice enveja, todo se afonará. És molt fort el sentiment que té. L'amor tot ho superarà. Hefesto, refusat el treball, es sorprengué i en un principi no ho cregué. La seva filla amb un mortal. De esa lluma, això no està clar. No està clar. L'amor no entén de races, no entén les divinitats. El déu del cop decidí fer alguna cosa per evitar la relació entre la seva divina filla i un simple i insignificant mortal. Induït per les dues envejoses deesses, va tramar un pla pel qual la seva filla deixara de voler-lo. Hefesto preparà un enorme cartró i, lligat a un pal, el va posar al lloc on sempre fa i es trobava i li botà foc, amb l'esperança que, en veure la seva filla, el seu amic cremant-se, s'adonaria de que havia segur son pare i entendria que l'amor entre humans i Déu és impossible. En ese instante arribava i esglaiat comprovava que la Llestia es cremava i sense dubtar-lo el foc es llança per salvar-la. Gràcies, no pot ser. Tranquil·la, amiga, jo et salvaré.
explicacions del que allí havia passat. Allò tan terrible que el déu Hefesto havia fet. Déu sororitzar i un càstig exemplar volgué posar. Déu suprem, fes alguna cosa per a pa i que pecar. Pa i és un cal recordar. Oh gran Déu, no ens castigues, sol el texto confides. Déu humà no és possible. No és possible, Déu humà. I Déu dicta sentència. Dionís s'encarregarà de que tots els anys, quan arribi el mes de març, farà una festa de 4 dies. El primer dia es plantaran 2 nilots al carrer, els 2 abraçats, recordant els amants, i la resta de dies, tot el món, una festa de joia i amor començarà. Hefesto, el déu del foc, serà castigat per tota l'eternitat a cremar el quart dia eixos 2 nilots. I així la seva desfeta recordarà. I en honor dels 2 amants, la festa de les Falles s'anomenarà. I aquest és l'origen mitològic de les nostres falles. I per a finalitzar, donem la benvinguda a la nostra festa amb un ball grec tradicional. Bones festes i bones falles!
Paco Puente, Rafa Villaverde, Jesús Gómez, Álvaro y Guillermo. Los tres de estos más guapos de Valencia, Afrodita, Eras, Atenea, Marta, Ana e Irene. Los alumnos de la Capilla de Dramatización de Arte del tercer de la ESO, el coro número 1, Adrián Menéis, Lucía Nieto, Andrea Pastor, Joaquín Lacasa y Belén Castelló. El coro 2, Isabel Millán, Ana Díaz, Belén, Rojas, María Martínez Moneda y Hugo López. Y la nuestra ganadora y nuestros dos protagonistas son Miguel, Adrián Jaén, Sonia Martí e Irene Cruz. Gracias a todos por su atención. Y gracias también al grupo instrumental y al grupo de percusión